Bueno, Aliaga, empat davant el Terrassa, un rival directe que has tingut bastant feina avui. Bueno, al final jo crec que el millor és l'empat. Els dos equips no hem estat tot bé. Jo crec que la primera part és seva perquè hem jugat molt bé nosaltres i la segona potser sí que és més nostra, així que l'empat és el millor pels dos. Se t'ha vist els primers minuts, no sé si ha sigut cosa meva, però una mica, no sé si precís, però una mica accelerat. No sé si... Bueno, també el fet de portar un mes sense jugar cap partit oficial afecta, però bueno, ara m'ha faltat com la dinàmica, la setmana que tenim Llagostera i anem allà a guanyar. Tots els rivals directes han punxat, no ha guanyat ningú, o sigui que tot es manté igual. No sé si ho veieu com una oportunitat perduda o valoreu l'empat com a positiu i està bé tal com ha sigut. No, ja t'he dit que l'empat és el millor pels dos equips. Hem tingut la sort que el Prat ha perdut i que Llagostera ha empatat i llavors anirem setmana que ve a Llagostera a fer una altra final en aquest partit. Començava la segona volta, com va començar la primera, amb dos rivals directes. De moment, un punt davant del Terrassa i anem a Llagostera amb la possibilitat de, si guanyeu, posar-vos líders. Sí, al final el que et dic, anirem allà a guanyar, serà un partit molt complicat perquè el seu camp és més petit, un partit molt intens i intentar trobar els 3 punts i ficar-nos líders i que allà no ens tregui ningú. La combinació aquesta que s'ha vist al principi del partit i al segon temps, s'ha posat a l'Aia al cos, sobretot amb el córner que ha llançat Imad, gairebé és un gol olímpic. Què li has dit després l'has tocat la cresta o no? No, bueno, al final jo he dit fora, l'Odas pensava que anava fora la pilota, per això va deixar, però ja està. La persona ha sigut gol i ja està, no de res. Has tirat els reflexes en aquesta jugada, perquè has posat la cama a última hora perquè es curava dintre. Sí, bueno, jo pensava que anava a treure dalt, al final la malentesa aquesta l'ha deixat, però bueno, ha sigut, l'he parat i ja està. En aquests casos, qui dels dos paga el sopar? Els dos, ja està. Sí, vale, gracias.